Estem en el 5è torneig multicultural de futbol de Puigcerdà. És un torneig que fem amb la finalitat d'embarrejar tots els països que integren aquí Puigcerdà. Una mica és la integració sobretot, donde la gent de afuera, tanto com la gent d'aquí, participen en l'esport i sobretot fer amigos, sobretot. És un torneig que participen 8 equips, amb quasi totes les nacionalitats que tenim en Puigcerdà. Cada equip troba a su manera la gent per participar. Generalment són gent que juga, però que juguen cada un con la gent de cada país, i aquest torneig tenen una mica l'obligació de trobar gent de companyeres de treball, amics, però que se barregen una mica, no? Per això un 40% o un 50% de la gent ha de fer de diferents nacionalitats. Però és un torneig que crec que obtenem la finalitat per la qual lo fem. Des de l'àrea d'Acció Ciutadana i Benestar Social de l'Ajuntament de Puigcerdà ho estem tirant endavant, tot i que hi ha alguns problemes econòmics i s'ha de treure idees d'on sigui. Aquest any el que hem fet és crear una comissió voluntariat, una comissió multicultural de gent que té ganes d'ajudar i de fer tirar endavant tots aquests projectes, que volem que acabin d'estar lligats aquí i estar arrelats. Que una mica esta comisión lo que fa es colaborar con el ayuntamiento para organizar diferentes actividades, llegar a realizar finalidades de proyectos que encara a vegades una persona només costa molt, i aquesta comissió lo que fa és col·laborar, lo està fent molt bé, gent que col·labora sin ánimo de lucro, sin només por fer la integració en una realitat.